Bon dia. Comença una setmana clau en la negociació pel fons de transició nuclear. Aquest dimarts, el ple del Parlament votarà la lectura única de la modificació plantejada pel PSC i l'aprovació definitiva podria fer-se ja el dijous, dia 15. El PSC negocia les esmenes en Junts per Catalunya i en Comú Podem i, de moment, Esquerra Republicana ha quedat exclosa de les negociacions. Aquesta és la notícia que els destaquem d'aquest dilluns 12 de desembre. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre al dia. Els ho hem dit, comença una setmana clau en la negociació pel fons de transició nuclear. Demà dimarts el ple del Parlament votarà la lectura única de la modificació plantejada pel PSC i l'aprovació definitiva podria fer-se el dijous 15 o a tot estirar la setmana que ve, quan se celebrarà l'últim ple d'aquest any. El PSC, que planteja incrementar la dotació del fons, així com el seu radi d'aplicació i el model de governança, ha reconegut que negocia ja la introducció d'esmenes amb Junts per Catalunya i en Comú Podem, mentre que la CUP farà públic el seu posicionament aquest matí en una roda de premsa convocada a Móra d'Ebre. Pel que fa a Esquerra Republicana, sembla que de moment hauria quedat exclosa de les negociacions pels socialistes. El primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre se mostrava la setmana passada molt crític amb la postura d'Esquerra Republicana de Catalunya. Ho va fer en declaracions a l'Ebre al dia. Me choca molt la postura d'Esquerra Republicana. Sempre han estat en contra de la nostra postura. Han estat enganyant a la població i als seus alcaldes quan diuen que no se podien fer aportacions a la proposta que nosaltres fèiem, que no se podien presentar esmenes. I ja la setmana que ve el que farem és aprovar les esmenes que estem treballant conjuntament amb altres grups parlamentaris, com podria ser Junts per Catalunya o com podria ser els Comuns. Estem davant d'una mesura que és la més important que se produirà al nostre territori en aquests 44 anys que tenim de democràcia. Estem parlant de que en 10 anys rebrem 600 milions d'euros. Aquesta tarda està previst que es nomeni el nou administrador diocesà del bisbat de Tortosa, que se n'encarregarà de dirigir la diòcesi fins al nomenament del nou bisbe. Dissabte, Monsenyor Enrique Binavent, fins ara bisbe de Tortosa, va prendre possessió com a nou arquebisbe de València. L'acte es va fer dissabte en un acte celebrat a la Catedral de València amb l'assistència d'unes 1.500 persones entre cardenals, arquebisbes, bisbes i diferents personalitats eclesiàstiques de tot l'Estat. A l'acte hi van assistir tant el nunci del Papa a Espanya, Bernardito Auza, com el seu antecessor, el cardenal Antonio Cañizares. Amb la presa de possessió de Benavent com a arquebisbe de València, queda pendent de nomenament la vacant que ha deixat el bisbat de Tortosa. Benavent, amb una clara declaració d'intencions, va pronunciar part de l'homilia en València i va assegurar que l'Església no és ni un poder fàctic ni tampoc un partit polític. Òmnium Cultural de les Terres de l'Ebre ha destituït qui ha estat el tresorer de l'entitat els darrers 10 anys, després que aquest s'hagi apropiat de gairebé 60.000 euros de l'entitat. Una investigació duta a terme per la Junta d'Òmnium ha pogut comprovar que l'extresorer, Xavier Blanc, havia estat pagant despeses personals amb els diners de l'entitat. La sospita va arribar en detectar-se una factura totalment aliena a l'activitat d'Òmnium. El ja extresorer ha reconegut els fets i s'ha compromès per mitjà d'un document i en concepte de reparació de danys a retornar la quantitat de diners sostreta. Amb tot, la presidenta d'Òmnium Cultural Ebre, Dolors Ro, ha explicat que l'entitat reserva el dret a exercir accions legals contra l'extresorer. Òmnium Terres de l'Ebre va destituir el ja extresorer de l'entitat el passat mes de novembre després de detectar irregularitats per valor de gairebé 60.000 euros en el pagament de despeses. L'extresorer Xavier Blanc, que ho era des del 2011, pagava algunes despeses personals amb diners d'Òmnium i ha reconegut els fets. Ell mateix s'ha compromès per mitjà d'un document i en concepte de reparació de danys a retornar la quantitat de diners sostreta.
un compromís que no impedeix, però que Òmnium es reserve les accions legals que corresponguin. La Junta Territorial d'Òmnium Terres de l'Ebre, en representació de tots els socis i sòcies, vol expressar la condemna ferma cap a les actuacions de l'extresorer, reafirmar el compromís de l'organització en la lluita contra aquest tipus de pràctiques i anunciar que es treballarà en tots els àmbits per garantir la reparació i la no repetició d'aquesta conducta intolerable inèdita en els més de 60 anys d'existència d'Òmnium Cultural. La presidenta també ha volgut desmarcar la resta de la junta directiva de les activitats de l'extresorer. Que és un comportament d'una persona en concret, que això no afecta a la resta dels membres de la Junta Territorial, ni a mi com a presidenta, ni al secretari, ni a la vicepresidenta que està aquí, ni a la resta de membres de la Junta, sinó que nosaltres tenim el compromís ferm de continuar treballant perquè Òmnium Cultural estigui present a les Terres de l'Ebre i fer totes les activitats que així creiem que s'han de fer en defensa de la llengua, la cultura i el país. Tot plegat ho ha fet públic Òmnium Terres de l'Ebre després de dur a terme una investigació interna juntament amb Òmnium Nacional després que arribés un tiquet en un concepte que no es corresponia a cap activitat de l'entitat. Des de llavors han remarcat que es van bloquejar de manera immediata els accessos a tots els comptes, targetes i sistemes operatius als que tenia accés l'extresorer. Aquest cap de setmana, el Parc Teodor González de Tortosa ha acollit el FestiPart, el primer festival que promou la gestió de les emocions a través de l'art. Així, al llarg de tota la jornada, els assistents han pogut aprendre a gestionar l'ansietat a través de diferents tallers de música, dibuix, escriptura i teatre. En esta primera edició del festival hi han participat diferents artistes ebrencs, com ara el ballarí coreògraf Roberto Olivan, l'il·lustrador Hernán Enac i la companyia Sinergia, amb l'obra teatral Encenalls. No només això, sinó que el festival també ha comptat amb expositors d'arreu del territori. Una jornada en la qual des de l'organització esperen donar visibilitat al projecte. El festival FestiPart és una iniciativa que forma part del projecte PART, promogut pels joves ebrencs Violeta Lleixà i Josep Lanau. Aquest cap de setmana el Parc Teodor González de Tortosa ha acollit FestiPart, el primer festival que ensenya a gestionar les emocions a través de l'art. Així, al llarg de tota la jornada, els assistents han pogut aprendre a gestionar l'ansietat a través de diferents tallers de música, dibuix, escriptura i teatre. I hem escollit aquests quatre tallers principalment perquè són les principals disciplines artístiques en què hi ha evidències científiques i socials que tenen un benestar o una promoció de la salut mental en les persones. En aquesta primera edició del festival hi han participat diferents artistes ebrencs, com ara el ballarí i coreògraf Roberto Olivan, l'il·lustrador Hernán Enache i la Cia Sinergia amb l'obra teatral Encenalls. No només això, sinó que el festival també ha comptat amb expositors d'arreu del territori. Una jornada en la que, des de l'organització, esperen donar visibilitat al projecte PART. I aquí estem, mesos després de la primera. L'Església de Remolins de Tortosa ha acollit enguany el ja tradicional concert de Nadal del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. En esta edició, el concert ha anat a càrrec de l'Orquestra Cambra Tortosa, una obra que ha estat dirigida per José Ricardo Forner i ha comptat amb la presència de la ja reconeguda soprano Cecília Aymí. Al llarg del desembre, el campus universitari organitza múltiples activitats culturals i socials, com per exemple la caminada per la marató. Doncs és una tradició del campus de les Terres de l'Ebre que cada any oferim un concert de Nadal. Avui, afortunadament, o per casualitat ha coincidit amb el Dia de la Música, però cada any oferim un concert de Nadal que ha tingut diferents formats i diferents llocs, però que aquest any hem tornat a confiar amb una orquestra d'aquí del territori, amb la Octo i amb una soprano també d'aquí del territori, la Cecília Aymí, i doncs, amb un repertori que jo crec que estarà molt divertit i que té una part més sèria, però una altra part més participativa per part del públic, i també doncs, recuperant l'església de Remolins, que és un lloc on que per nosaltres és l'església que tenim més a prop i bueno, ens té un caràcter especial.
I arriba a Tortosa la tercera edició del Mercat Solidari d'Art. Durant 3 setmanes, totes aquelles persones interessades podran comprar obres d'artistes ebrencs. A més, el 20% de l'import de cada obra anirà destinat a diferents ONG. La seu de l'Hotellera Tortosa ja ha inaugurat el tercer Mercat Solidari d'Art, un mercat que pretén esdevenir un lloc expositiu per a donar a conèixer les obres d'artistes de les Terres de l'Ebre. Així, des d'aquest cap de setmana i fins al 4 de gener, tots els amants de l'art podran comprar obres de diferents disciplines, com poden ser la pintura, la fotografia, els poemes manuscrits i diferents edicions de llibres, entre d'altres. A veure, hi ha dos apartats diferents. Un són els displays que tenim aquí, els expenedors, que l'obra està tota formatejada de 40 per 50 i que el preu anirà de 10 euros a 120 euros. Trobareu obres de diferents preus. Llavors, d'aquests preus, el 20% se'n va per a les ONGs, l'altra resta és per als autors. I llavors està la sèrie de les parets, que el preu ja és lliure, cada artista, clar, són peces més grans, de formats més grans, i l'artista ja posa els preus de mercat que ell creu que ha de tindre. El col·lectiu L'Hotellera, amb aquesta iniciativa solidària, destina el 20% dels beneficis de cada obra a diferents ONGs. En aquesta tercera edició hi han participat fins a 40 artistes ebrencs, tota una oportunitat per a poder exposar i donar-se a conèixer. Bueno, jo crec que un part molt fantàstic és que és molt de hi ha molt de varietat d'obra i això sempre és bo, perquè en l'art no es pot dir pues, això és el millor, això és pitjor. La varietat és superimportant perquè això fa que totes les peces de cadascú és únic, perquè surt de la personalitat de cada artista. En el marc de la inauguració s'ha fet un vermut musical i en els diferents dies que es durà a terme el mercat es realitzaran presentacions de llibres i tallers d'art. Seguim a l'Ebre al dia ara amb l'entrevista. Avui hem convidat a l'alcalde de Flix, Francesc Barberó, per abordar l'actualitat del municipi, un dels més directament afectats pels fons de transició nuclear, i també li preguntarem pel tancament definitiu de la fàbrica d'Ercros. El tenim via telefònica. Francesc Barberó, bon dia, benvingut. Sembla que no podem escoltar l'alcalde de Flix. Francesc Barberó, molt bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Bon dia, ara sí, l'escoltem, senyor Barberó. La primera pregunta que li volíem fer és que comença, per dir-ho així, una setmana clau pels fons de transició nuclear, ja que s'ha de fer les diferents votacions al Parlament de Catalunya. S'ha fet crides al consens polític. Vostè, com a alcalde de Flix, creu que arribarà a aquest consens? És desitjable que sigui, i que el que fins ara s'ha gestionat d'una manera excessivament partidista i amb cert oportunisme agafi la via del sentit comú i de pensar que darrere de les propostes que hi hagi hi ha tot un seguit de municipis que veiem el fons nuclear com una taula de salvació, especialment en la comarca de la Ribera d'Ebre. Per tant, apel·lem al seny i esperem que tant el proposant, el Partit dels Socialistes de Catalunya, com aquells que han anunciat que donen suport a aquesta proposició de llei, que és Junts, sàpiguin llegir la gravetat del moment. Sap com estan anant aquestes negociacions polítiques? Li consta si des d'Esquerra Republicana s'ha pogut entrar en negociacions amb el PSC, que podríem dir que la setmana passada pràcticament excloia els republicans de les negociacions? Ho sabrem este matí. Este matí hi ha dues convocatòries a tots els alcaldes de zona 1 i agents socials. Una per part de la CUP. De fet, estic camí d'esta reunió i per això us atenc via telefònica. M'hauria agradat ser presencialment. I han acabat a les 12 i una altra per part d'Esquerra Republicana per explicar les seves esmenes. Espero que sapiguem una mica l'estat de les negociacions després d'aquestes dues reunions en els grups parlamentaris. Sí que agrair a tots dos grups, tant la CUP com Esquerra, que vinguin a explicar-nos al territori afectat, als ajuntaments, als alcaldes, als agents socials, quines són les seues propostes respecte a esta proposició de llei.
cosa que no han fet els altres grups. Jo crec que aquí també una de les coses que més ha molestat, i parlo, em sembla, en nom de la majoria, segur, d'ajuntaments de zona 1, que som els més afectats, és que anem veient com se debateixen radis, percentatges, instruments de gestió, on sistemàticament se'ns exclou de qualsevol reflexió i se'ns exclou de participar del debat. També en això cal apel·lar una mica al sentit comú de PSC i Junts. No és de rebut que després de molts mesos de feina, recordem que portem gairebé tot aquest any treballant més d'una quarantena d'ens públics i privats en el reglament, doncs ara ens veiem comencen a passar propostes sense que ningú se'ns hagi ni tan sols dirigit als alcaldes, als ajuntaments més afectats. Tot plegat un despropòsit. Espero que hi hagi negociació i que la negociació doni fruits, perquè altra cosa no s'entendria, almenys des de la Ribera d'Ebre no s'entendria. Què passarà si finalment tira endavant la proposta de modificació del PSC tal com està plantejada? Vostè s'ha mostrat molt crític amb aquesta proposta del PSC, fins i tot crec que l'ha definit com un cafè per a tots. Sí, de fet, passaran dues coses. Una, que es desvirtuarà completament el que vol dir les zones nuclears i les zones afectades per les centrals nuclears. 30 quilòmetres, és a dir, un radi que agafa Reus, Tortosa i Salou, no és una àrea nuclear. Salou, en tots els respectes, no té cap afectació per la presència de les nuclears a prop. Per tant, passarà que es desvirtuarà completament el que havia de servir de fons, que és buscar alternatives als 2.000 treballs directes que tenen data de caducitat. I passarà una segona cosa, que has de prosperar aquesta proposta, s'expulsa a 16 ajuntaments que fins ara anaven participant de l'òrgan de gestió i dels debats al voltant d'això, que som els 16 ajuntaments més afectats, i que veurem que se'ns expulsa. I encara una tercera, i per mi la més greu, segurament, i és que perdrem 2 anys. És a dir, ho teníem tot a punt perquè el gener entrés en vigor este reglament i que entrés en vigor amb dotació pressupostària al costat, perquè aquest impost ja s'està recaptant, a dia d'avui s'està recaptant. Portem tot el 2022 recaptant-lo, vaja, la Generalitat. Si tira endavant la proposició de llei que plantegen socialistes i que dona suport Junts, això és impossible que entri en vigor al gener, s'haurà de fer un reglament nou, veurem si hi ha possibilitats de fer-lo, veurem quan entre, supedite això a l'aprovació de pressupostos, en fi, comencem a sumar mesos, si no anys, de retard, també sabem tots, jo no sóc diputat al Parlament i això potser no em pertoca a mi, però veig que la legislatura a nivell de Catalunya en qualsevol moment se pot precipitar i anar a eleccions i continuar perdent temps. És a dir, tot corre prou de pressa. Ha costat 7 anys arribar a tindre aquest instrument després que el tombés el Tribunal Constitucional 2 cops. I el principal que passarà si s'aprova la proposició de llei socialista és que continuarem perdent anys. I crec que no, ni mos ho mereixem ni mos ho podem permetre. Ara ho comentava, una de les principals crítiques és que aquesta modificació del fons de transició nuclear tira per terra tot el treball que s'ha fet fins ara amb el fons de transició nuclear. I ara ens ho deia, no? És a dir, es perdran molts anys de feina. Correcte, correcte. 7 anys ha costat tindre-ho i portem tot un any gairebé treballant en reglament. I insistixo, ajuntaments, consells comarcals, cambres de comerç, patronals, sindicats, diversos departaments del govern que van començar a sentir, doncs, empresa, economia, acció climàtica per la seva vessant d'agricultura, tota aquesta feina de reunions i de consensuar coses, perquè al final s'ha fet un treball molt acurat de consensuar com destinar aquests fons, com aterrar-los al territori, perquè ara podem embafar-nos tots de percentatges i parlar de milions d'euros, però la feina és aterrar això en projectes solvents, sòlids, i que necessiten d'un acompanyament i un tutelatge important si volem que siguin projectes transformadors de l'economia del territori. El que se'ns proposa, doncs, ara és això, no sabem quan entrarà en vigor, i a sobre no tindrem preparat cap instrument de gestió, perquè, insistixo, s'expulsa la majoria dels que hi som, i es fia tot a que ho puguin gestionar els 2 ajuntaments que tenen la nuclear al seu terme, que són Escó i Vandellòs, on la Generalitat queda a un paper de comparsa, que no entenem com qui té els contactes per a buscar inversió estrangera i qui està aconseguint aterrar projectes, ho estem veient, la Generalitat aconsegueix aterrar projectes importants al territori, com el de Kronospan, doncs ara no volen que la Generalitat ajudi a les àrees nuclears i se ho faran tot a través de 2 ajuntaments. Jo crec que algú enyora un sistema de repartidora que ha existit en diferents moments dels petits ingressos nuclears que arriben de l'estat espanyol i que no ha funcionat, i que, vaja,
és el pitjor favor que es podria fer al territori, fer servir aquests fons per a qui dia passeny empeny i per a actuacions que no són estrictament de promoció econòmica. Veurem, veurem, però no sóc massa optimista al respecte perquè estic veient unes dosis de populisme i oportunisme polític al voltant d'aquest debat que no m'inspiren gens de confiança, la veritat. Senyor Barbero, tota aquesta polèmica al voltant del fons de transició nuclear ha coincidit amb l'anunci per part d'Ercros del tancament de la fàbrica de Flix, que cessarà l'activitat el 31 de desembre. Podem donar ja per definitiu el tancament? S'havia intentat negociar per continuar l'activitat, fins i tot s'havia ofert, no?, part d'aquest fons de transició nuclear. Sí, és una cosa que hem ofert, no només Ercros, perquè posi el dia a la seva activitat i pugui mirar de prorrogar-la algun temps, cosa que l'empresa doncs, ha desestimat, i lamentem que sigui així, però són uns fons que també hem posat damunt de l'entesa, damunt de la taula, a diferents projectes d'inversió doncs, que s'han interessat per Flix en els últims temps i que anem seguint i anem acompanyant dins dels esforços que fem per reindustrialitzar el municipi. I que, clar, també com a gestors públics, prometre coses que estaven molt ben encarades i que ara no sabem ben bé quan entraran en vigor ni com ni qui les executarà, doncs també ens restem molta credibilitat com a territori i, no sé, em fa patir també per inversions que hi ha doncs, interessant-se no només per Flix, sinó per d'altres indrets de la comarca i que poden ser un revulsiu important que d'alguna manera confiaven també que aquests fons estiguin disponibles a l'hora de sospesar si inverteixen en una comarca interior que, insisteixo, no té les connotacions de competitivitat que té doncs, un polígon a peu de l'AP7 al costat del Port de Tarragona, com pugui ser Vilaseca, per dir algun municipi que també entrarà en aquestes propostes, al radi nuclear, i que la Ribera d'Ebre no tenim. Per tant, sí, ens afecta com a Flix i ens afecta com a comarca, perquè era un dels instruments, segurament l'instrument més potent que hem tingut mai damunt la taula per a intentar revertir aquest tancament, que a nivell local, estrictament a nivell local, ja en deixa més de 100 llocs de treball a l'aire. I, vaja, corre molta pressa, no ens podem permetre perdre més temps. La reindustrialització de Flix, de fet, està considerada d'interès general. Fins ara, però, no s'ha materialitzat cap inversió important, no?, al municipi. Què passarà amb el tancament d'Ercros? Bé, d'una banda, esperem que les negociacions entre sindicats i empresa doncs, donin solucions als treballadors directes d'Ercros i estem segur que així sigui. No tindria sentit que no fos així amb una empresa que està anunciant beneficis rècord com és ara mateix Ercros. Però sí que ens fa patir i molt la seixantena de treballadors d'empreses auxiliars, que moltes de les quals són petites empreses locals que tenen com a client principal, si no únic, a Ercros i que tancaran i que es veuen doncs, sense el paraigües d'una gran empresa que pot indemnitzar bé a darrere i sense una solució de continuïtat en el seu lloc de treball, perquè certament no hem sigut capaços d'aterrar cap gran inversió. Al final estem competint en zones que tenen objectivament moltes més facilitats que en altres a nivell logístic, de transport, de comunicacions i que l'únic que pot fer decantar que alguna d'aquestes inversions acabi aterrant a la Ribera d'Ebre i especialment al nord de la Ribera d'Ebre, ja estem a 3 quilòmetres de la nuclear d'Ascó, és que hi hagi un factor de competitivitat afegit. I això és el paper que havia de fer el fons de nuclear, no és cap altre. En aquests 3 últims anys, la planta de fosfats de Flix s'ha mantingut oberta, en part gràcies a que la Generalitat de Catalunya, fruit d'esta declaració d'interès general de la reindustrialització de Flix, li ha estat bonificant diversos impostos i taxes ambientals i d'altre ordre a Ercros, bastants cents de milers d'euros a l'any en forma de bonificacions fiscals que han fet que la planta s'aguantés oberta. Necessitem instruments com estos, de que si per què hem de venir a invertir a la Ribera d'Ebre, doncs perquè tenim un factor diferenciador en positiu, que és este. Al seu dia en teníem un que tot l'Ebre compartíem i que era en exclusiva, que era l'aigua, però este factor de competitivitat que era tindre el riu Ebre a la vora ja molt van prendre en el mini transvasament. Ara tothom té aigua, la que necessiti, i això ha fet doncs, que els polígons de Tarragona, especialment del Camp de Tarragona pel que fa a la química, doncs, que en un moment havien de triar si l'aigua servia per a potenciar el turisme o potenciar la indústria, doncs han pogut potenciar totes dues coses. Per tant, mos calen instruments com estos i a nivell local crec que ningú entendrà que malbaratin aquest instrument enmig d'una crisi greu que estem vivint en el tancament d'Ercros.
Senyor Vero, l'última pregunta que sabem que té pressa. Acabarem, però, amb notícies més bones, més positives. El Comet ha anunciat que retirarà al febrer el pal planxat de les obres de descontaminació del pantà de Flix. L'obra suposarà posar ja punt i final a aquests treballs de descontaminació. Sí, per fi, per fi. És una petita bona notícia dins d'este corrent de fons. Estàvem esperant des de feia més d'un any que es donés el vistiplau per part d'un jutjat de Madrid que porta els casos de corrupció d'Aquamet. Sabeu que la contaminació de Flix va parar en fals per diversos casos de corrupció. Això va fer que l'Estat encomanés la finalització a una empresa pública i l'empresa que tenia fins llavors el contracte va presentar unes demandes que són les que han paralitzat este final. Tenim la llum verda, vam estar a Madrid la setmana passada, Aquamet mos va confirmar que al febrer s'hi posen, necessiten unes setmanes per reposar equips i personal que, donat que estaven parats, va destinar cap a altres llocs i que ara, quan torni a estar Flix, se posaran a acabar la gran última cosa visible que queda, perquè la resta està tot desmantellat, l'abocador està clausurat. Se tracta de treure aquesta gran barrera de més d'un quilòmetre de llarg que ha aïllat durant aquests últims 12 anys les feines de descontaminació de la resta del riu i de l'embassament. Per tant, l'última part visible, no? Celebrem que passa pàgina també d'aquest episodi i encara el futur en un comptador ambiental a zero, per dir-ho d'alguna manera. Bé, doncs, li agraïm moltíssim a Francesc Barbero, alcalde de Flix, que ens hagi atès aquest matí a l'Ebre el dia, malgrat sabem que té una agenda molt i molt plena avui. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Bé, i nosaltres, després de l'entrevista a l'alcalde de Flix, a Francesc Barbero, posem el punt final a esta primera part de l'Ebre al dia, però tornem tot seguit amb el bloc que dediquem cada dia al repàs de la premsa del dia. Ens acompanyarà també avui Roger Font. Fins ara. I després de la pausa tornem ja a l'Ebre el dia i incorporem al programa el company Roger Font. Roger, bon dia, benvingut. Molt bon dia, què tal, com estàs? Molt bé. Comencem, com sempre, una mica a repàs, no?, a les portades del dia d'avui. Sí, comencem amb una bona notícia, perquè potser en lloc de treballar de dilluns a divendres, treballarem de dilluns a dijous, a partir d'aviat. Perquè el govern, anem a veure amb aquesta primera portada del periòdico, diu que subvencionarà la setmana laboral de 4 dies. És un dels debats que a Europa ara mateix està obert i que alguns països ja apliquen per augmentar la productivitat dels seus treballadors. No sé si serà el nostre cas, però en tot cas l'administració estatal donarà ajudes de fins a 150.000 euros a empreses que instaurin aquesta modalitat organitzativa durant un període mínim de 2 anys. Principalment es centrarà a les pimes industrials, a les fàbriques, que és on es vol promoure. Per tant, mos queda lluny encara, eh? Encara mos queda... Bueno, intentarem demanar-ho al nostre gerent, eh? Després, si repassem... Per cert, i tenim aquí també en portada a Serif de los Juzgados, Sánchez defiende a Barcelona la solució política al conflicte català, i també tenim que hi ha detinguda la vicepresidenta del Parlament Europeu per soborns. Parlem... Anem a veure la portada del punt avui. Plagues urbanes, el canvi climàtic afavoreix la proliferació de mosquits, tigre i paneroles. L'onada de calor també ha provocat l'aparició de més rates a les ciutats i el mosquit preocupa especialment per transmissions de patògens. De fet, aquí tenim l'administració pública del Copate que s'encarrega d'abordar qüestions de plagues, en aquest cas del mosquit, de la mosca negra i en aquest cas també abordant aquestes qüestions. Tenim també que el senglar és un problema no només territorial, sinó europeu. Aquesta imatge que hem vist repetidament aquestes darreres setmanes en les que veiem que senglars apareixen a qualsevol lloc públic, a qualsevol lloc que es faci via espais pública. Espais urbans, que no era habitual. Sí. Doncs cada vegada és una imatge més freqüent i s'ha convertit en un problema no només aquí a l'Estat, sinó a nivell europeu.
Anem amb el diari Tarragona. Tarragona i Reus registren més morts que naixements. De fet, ho vam parlar fa unes setmanes aquí a l'Ebre al Dia i vam abordar aquesta qüestió en profunditat també a les Terres de l'Ebre, en tant que ens afecta en un punt important, en el sentit de que les Terres de l'Ebre tenen encara unes dades més preocupants en aquest sentit per la seva davallada de població en els pròxims anys. Per tant, caldrà veure quins plans es fiquen damunt de la taula per intentar afavorir la repoblació de les zones rurals. Passem a La Vanguardia. Sánchez defiende en Barcelona su arriesgado plan para Cataluña, que per cert Sánchez fa poc va visitar el Parc Natural de Doñana i alguns missatges, alguns tuits que es van compartir a les xarxes socials van anar en una sol·licitud, un clam des de les Terres de l'Ebre a que el president del govern espanyol també visités el Parc Natural del Delta de l'Ebre i abordés des d'aquí els problemes de regressió que té aquest espai natural. Si no recordo malament, va visitar el territori quan el Glòria, si no ho recordo malament, eh? Doncs ara no s'hauria de dir perquè tampoc ho recordo jo, exactament, però des d'aquí, des de les Terres de l'Ebre, s'ha fet aquest clam perquè pugui tornar aquí. Crec que pel Glòria va vindre la ministra en aquell moment de transició ecològica i la vicepresidenta del govern. No sé si va arribar a vindre el president, no recordo. I passem ja a ebredigital.cat. La meteorologia esguerra les previsions d'ocupació del sector turístic del Camp de Tarragona pel pont d'aquest desembre, pel pont que venim, que per cert, tu també has pogut fer pont, has pogut descansar? Sí, hem pogut descansar. Sí, sí. Doncs han pogut desconnectar una mica aquesta setmana, en tot cas, però que la meteorologia, aquesta pluja, aquests forts vents que vam tindre també aquí a les Terres de l'Ebre, han esgarrat una mica les previsions que hi havia. Tot i això, molta gent ha vingut aquí i s'ha trobat amb aquestes condicions climatològiques. Molt bé. Alguna cosa més, Roger? Un apunt més de xarxes socials, perquè no sé si tu has pogut veure els espectadors. Jo crec que sí, moltes persones que l'han vist, la sèrie de Netflix de Miércoles. Doncs han volgut portar aquest punt més irònic, més d'humor, al programa d'avui, amb aquest tuit d'aquesta usuària que diu que... Bueno, o sigui, el personatge de la família Adams és un personatge molt neutre, molt poc esperançador. Diu aquí un personatge sombrío, sin corazón, sin esperanzas y nulas ganas de vivir. Diu que l'actriz Hanna Ortega, la que interpreta aquest personatge, va haver de viure aquí a Tortosa durant un mes per poder ficar-se en el personatge. Això per esta banda. I per l'altra tenim unes imatges especials que no sé si companys es podem veure d'una cosa que va passar aquest cap de setmana. Aquest dissabte, en prime time, a Canal T, hi ha una quarantena de televisions locals de Catalunya. Saps qui és? Irene Porta. És Irene Porta, exacte. És la nostra candidata, la nostra fantàstica candidata de les Terres de l'Ebre, que de moment és l'única candidata de les Terres de l'Ebre que es postula a poder entrar al programa. Un programa que, per cert, ha tingut una repercussió important. És un dels programes que ha tingut més repercussió a les xarxes socials de la xarxa de televisions locals, també la Ràdio Televisió Cardedeu, que és la televisió que el produeix, on totes les televisions locals, una quarantena de televisions, van donar vots d'aquesta manera, en format estil Eurovisió, per poder decidir quins candidats representaran els seus territoris, en aquest cas Objectiu Paqui, que per cert, el dia 17 tenim la segona ronda. Has de preguntar, és a dir, a partir d'ara què ens espera del programa d'Objectiu Paqui? Doncs mira, de moment tenim per esta banda el programa d'este cap de setmana. El dia 17, aquest pròxim cap de setmana, es farà un segon programa en el que 40 televisions locals tornaran a triar entre 20 candidats en aquest cas. Són 20 i 20, en quedaran 10 d'un programa i 10 d'un altre, que seran 20 en total. I aquests 20 passen a les semifinals. Les semifinals n'han de quedar 12, i després es farà una repesca al gener en la que hauran d'entrar 3 més. I aquests 3, amb els altres 12, seran els finalistes que entraran a Objectiu Paqui per poder convertir-se en guanyadors del programa, tot i que participar al programa ja és tota una experiència. Per tant, un gran projecte de la xarxa de Ràdio Televisió Cardedeu en el que ens hi sumem Canal T. Aquí tenim a la Irene, que va aconseguir 103 punts. Superar els 100 punts està molt bé, no? Exacte, i hi havia molta competència. Entrant a la posició en la que va entrar amb els 20 candidats que competien en aquell programa, déu-n'hi-do. Volem agrair, per cert, aprofitem, a Nord Televisió, que ens va donar 10 punts, i a Vidiosco Televisió, que ens en va donar 8 les puntuacions més altes que vam rebre dels companys d'aquí, de prop. Doncs moltes gràcies, Roger. És tot per avui? És tot per avui.
Doncs moltíssimes gràcies al company Roger Font. Nosaltres posem ja el punt final al programa d'avui de l'Ebre al dia. Us deixem, però, amb unes imatges de la Fira de Nadal que ha tingut lloc este cap de setmana a Tortosa.